Per la Plataforma en Defensa de l'Ebre, l'estudi que la Universitat Rovira i Virgili ha elaborat en motiu dels 30 anys de la creació del CAT i que quantifica econòmicament què representa per a la resta de la demarcació de Tarragona l'aigua del riu Ebre, és tendenciós. És més, la PDE ho considera una operació de maquillatge que evidencia els problemes d'inversions i demogràfics a les Terres de l'Ebre i insisteix en desmantellar les instal·lacions i revertir-ho esgotada, assegurant la funció per la qual van ser projectades i aprovades. Precisament la gran llosa que pesa sobre les Terres de l'Ebre és l'aigua que se'n va cap al Camp de Tarragona, perquè ha afavorit un creixement molt determinat, inclús bàsicament basat sobre el riu Ebre i un estancament a les Terres de l'Ebre. Estem sorpresos que s'hi vulguin d'alguna manera justificar polítiques positives quan nosaltres no les veiem per cap lloc. Creiem que nosaltres no tenim que celebrar absolutament res i el que seguim demanant és que una vegada solventat la problemàtica que se va produir als anys 80 de l'aigua salada a Tarragona per la culpa de la compra de l'aigua de la petroquímica, una vegada solventat això, se revertixi l'aigua a l'Ebre, que és on té que estar, perquè aquí fa falta. Que el sector turístic de la demarcació depèn de l'aigua de l'Ebre és una de les principals conclusions de l'estudi, que exposa que el subministrament de l'anomenat mini-transbassament arriba al 92% de les places hoteleres de la Costa Daurada i al 52% de les ebrenques. Una garantia que esdevé a la vegada un factor de competitivitat associat al territori. De fet, el seu pes en termes de generació de PIB territorial és del 31% al camp i el 2,5% a l'Ebre. Unes xifres que per la PDE demostren que el Camp de Tarragona s'endú la major part de la inversió pública, mentre s'accentua a l'Ebre la davallada demogràfica amb una població cada vegada més envellida. Jo vaig dir, i segueixo defensant, que si no es modifica aquesta política, les Terres de l'Ebre serem terra d'aturats i funcionaris i jubilats. On se concentren els recursos va l'activitat econòmica, i aquí això no ens ho inventem nosaltres, això és una cosa totalment sabuda. A les Terres de l'Ebre no és una prioritat el tema de la inversió perquè no hi ha infraestructures i perquè no hi ha els recursos que ja se l'enduen. O sigui, què ens volen fer creure? Segons l'estudi, l'impacte mitjà a les comarques tarragonines és de 9,8 milions d'euros anuals si es té en compte la mitjana anual del període 2014-2017, l'equivalent a un 5,3% de la inversió industrial estimada a les Terres de l'Ebre.